Vinga, va, posem la clausura del Fricandó Matiner aquesta setmana i per Setmana Santa us hem de dir que es van dedicar a quedar amb en Peyu l'Arnau Tordera Obeses i les seves cabretes per posar les veus del Torna, Torna Pep Guardiola, la cançó que apunta a ser el hit de l'estiu. Però avui els volem conèixer a ells i sobretot a la seva música. Demà dissabte oferiran un concert a la sala Luz de Gas dins del Guitar Festival de Barcelona a les 9 del vespre. Avui parlem amb el líder de la banda, l'Arnau Tordera. Arnau, bon dia. Hola, bon dia. I bona hora, benvingut al Fricandó, Arnau. Estic tan orgullós de tu, Peyu. Gràcies, gràcies. gràcies. Que Setmana Santa només tinguis al cap al Fricandó i facis veure... Estic per deixar-te venir cada 3 dies. Ah, mira, no seria una mala opció. No, sí com és. Ah, vale. Bé, content del resultat de Torna Pep Guardiola, la versió d'en Serrallonga o no? Home, indubtablement. Sí. Tenia el privilegi d'acompanyar una veu gloriosa del panorama autòcton com és d'en Peyu. Mira, escolta'm, escoltant-te parlar ara, la veu gloriosa és la seva. Sí, sí, Arnau, tens una veu molt radiofònica, eh? Moltes gràcies, també ho dec bastant a l'hora que estem, diguéssim. Sí, què vols dir? Que queda una veu com a Núria Casas a les 6 de la tarda? La veu és maca. No t'atrau? Què? Sí, la veu seria l'element de més atracció. Veus? Clar que sí. La veu seria l'element de més atracció. No, en el cas de la Núria. No, ja. Estava sent sarcàstic. Si la veus el tema de més atracció, la resta... La resta ho peta, clar. Ah, molt bé. Sí, tot. Bé, tens cançons... No! Deixeu-ho, ja està. Era una... T'estàs posant nerviosa, Núria. Cada vegada que veu cantant perds el nord, filla. Sí, que és veritat, no és la primera vegada. No arribem amb altres temes, ara. A veure, no, que et deia que a l'ordinador tens altres cançons. No sé que tinc cançons a l'ordinador. Ja ho tinc tot preparat, Núria. És RAC 105, habitualment tenim cançons a l'ordinador. Va, a veure, per situar aquells que us coneixin, avui sou els que veu posar música aquest Nadal a TV3 amb el Regalapetons i actualment esteu encara de gira amb el segon disc Cel. Perspectiva d'un proper disc ben aviat o no? Bé, ja estem treballant i seria de cara sobretot a l'any vinent. En aquest cas encara estem acabant d'ensenyar a totes les sales i a tots els públics el nostre segon disc i encara té força recorregut, per tant encara no l'hem esgotat, diguéssim. Molt bé, sou d'Osona, com en Peyu, canteu en català, però teniu un estil que recorda una mica la música de Queen, no? Bé, sí, hi ha un emmirallament evident en la utilització dels cors, de certes línies guitarrístiques i també d'un plantejament creatiu que engloba les peces en una unitat que les diferencia les unes de les altres. Quin vocabulari, nano. Hòstia, sembla la cançó del Manel, eh? Hem d'escoltar aquest nano. Escolta'm, quina edat tens tu? Jo 28 anys. I amb 28 anys eres fan de Queen? Ho érem bastant abans. O sigui, ho he estat durant molts anys de la meva vida. Sí, no, naturalment he escoltat molts grups diferents. Led Zeppelin, Queen, Deep Purple, sobretot de rock dels 70s, on més he estat musicalment, però naturalment també música contemporània, sobretot també música simfònica. Molt bé, l'Arnau Tordera d'Obeses avui al Fricandó Matiner, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies per la col·laboració que vas fer amb en Peyu, perquè la cançó la veu clavar, eh? Va quedar molt ben parida, eh? Quan de concert, això? El concert és demà, a la sala Luz de Gas. Ho hem dit, al principi? Ja, però com soc sordo d'oïda, per què no m'havia sentit? No ho has sentit? No, per què no m'havia sentit encara? Molt bé, demà a la sala Luz de Gas, dins del Guitar Festival de Barcelona, a les 9 del vespre, l'Arnau, amb Tordera, amb Obeses, en directe al Luz de Gas, aquesta sala que li tenim tant d'apreci en aquest programa. Bé, què ens cantaràs ara? Doncs faré una peça que no forma part del segon disc, però sí del primer. Sí? I que és un clàssic del repertori d'Obeses de nom Pa amb tomàquet. Molt bé, doncs en directe la música d'Obeses, Arnau Tordera, endavant! Vamos! Vull un pa amb tomàquet, nena, vull un pa amb tomàquet amb pernil, si tu me'l fas em poso 1000. Vull sentir el cruixit m'estressa, vull notar la crosta espata i al fons del meu noble paladar. Pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet. Pa de pagès i el tomàquet ben estès, un registre universal, providencial i un bon embotit de la cuixava del pit, i no hi ha però que valgui el porc de seda. Vull un pa amb tomàquet, nena, vull un pa amb tomàquet amb pernil, si tu me'l fas em poso 1000.
Vull sentir el cursit m'estressa, vull notar la crosta espata i al fons del meu noble paladar. Nena, aparta les baguettes i amaga bé el que jutge que et dic que no val res. Si el pretens fer feliç, aparta-me que el xurís i aquesta portadera que no valen una perla. Estic farta de partida que eres ben petita. Cada dia, nit i dia, una agonia que ho diria. Quina fita en sentir-ho t'ho-dita. Nena, saps que sóc un sibarita. Pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet. Quina emoció, des que senteu l'olor, la meva gustació és molt millor. I qui vol fer gros o bé torfes de caviar, tu no deixes que t'enganya, el plan no sempre és vull un pa amb tomàquet, nena, vull un pa amb tomàquet, amb pernil, si tu me'l fas em poso a 1000. Vull sentir el cursit m'estressa, vull notar la crosta espata i al fons del meu noble paladar. Nena, aguanta aquests ocells i després de fa de molles no el vull tot per ells. Si en el fons el que pretens és fer-te content, lles bota tomatada que amb líquid no m'agrada, estic farta de repetir que ets ben petita. Cada dia, nit i dia, una agonia, qui ho diria, quina feta no sentir-me t'agludita. Nena, saps que sóc un sibarita. Pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet. Mai, mai, no hi posis all, mai, mai, mai. Mai, mai, no hi posis all, no fos cas que fessis un badall. Mai, mai, no hi posis all, mai, mai, mai. Madame, Messier, que vous désirez pour le dîner, du canard sapin au cassolet. Madame, Messier, el cocido le gustará una tortilla de patatas. La focaccia al rosmarino è una delizia incomparabile, esquisita per i ricchi e nobili signore. Vull un pa amb tomàquet, nena, vull un pa amb tomàquet, amb pernil, si tu me'l fas em poso a 1000. Vull sentir el cursit m'estressa, vull notar la crosta espata i al fons del meu noble paladar. Pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet. Vull un pa amb tomàquet, peio. Família, no res més, Arnau, gràcies. Demà el tornem dilluns.